Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos ENIA y Enyaq Coupé, Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo kodiak Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Avui ja ha arrencat oficialment eh, la festa gran de Moros i Cristians d'Oliva. Ja sabem que aquesta decida eh, de manera institucional es dona amb el pregó des de la balconada de l'Ajuntament d'Oliva. Recorden que eh, demà estarem en directe retransmitint l'entrada cristiana i després demà l'entrada mora en directe, com cada any, així entre les uy eh, una de las protagonistas a estar la, la pregonera ella está Marina Mascarey eh, no sé si sonará el nombre no porque fa dos años en el 2021 va a ser un de los premis de esta casa premis Grupo Radio Gandía en la categoría de cultura ella ha venido desde Dinamarca porque eh, ella está ahora eh, portando la compañía nacional de Teatro danesa en Dinamarca Així és que, agafa't l'avió, ha vingut a fer el pregó i nosaltres hem aprofitat per a parlar amb ella. Així és que veiem esta entrevista amb la jove d'Oliva, Marina Mascarell, que està a la pregonera de les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Doncs bé, estem si en el Mirador del Serpis amb la pregonera de la festa de Moros i Cristians d'Oliva, Marina Mascari. Marina, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Daniel. Bueno, eh, has vingut eh, des de Dinamarca, passant per Barcelona per a fer alguna inclusió laboral com a coreògrafa. Eh, demà baixaràs l'Oigorri, però abans tens una tasca molt, molt important, com és esta vesprada, vas a fer el pregó, és la pregonera de la festa de Moros i Cristians d'Oliva, eh, tu eres pirata, de cap a peus, de tota la vida. Nerviosa eh, o és un moment eh, especial? Una mica nerviosa. O sigui, sempre posar-te davant de tota la gent que et coneix sí. és com que dona més respecte. Sí. Em <laughs> dona més respecte fer-ho a l'Ajuntament d'Oliva que a l'Òpera de Sydney, per exemple. Això sí, sí, sí. <laughs> no molesta, ja, això que, que dius. Però és el teu poble, és Oliva i tu ets eh, pirata, eh, pertany a la fila de pirates de tota la vida. De fet, tu ahí tens, hem de parlar de, eh, de ton pare i ta mare, Vera Martínez, que ja ha el traje pirata en la primera etapa, ja pel 51-57. Eh, ton pare, Toni Mascarell, eh, també va pertànyer, eh, president de la Junta Central de Moros. Has viscut sempre la Festa de Moros Cristians en, en casa? La portes en, en les venes? Així és, des de que vaig néixer, és un punt de trobada familiar, és un, un moment en l'etapa de, de l'any que es repeteix, que marca un cicle de començament, d'acabada, és, una, és un àncora per a nosaltres, fer familiar. Uh -huh. eh, tu estàs ara en Dinamarca, ara en parlarem, has estat en, en Holanda, bueno, ara estàs a camí entre una, un lloc i l'altre, eh, però sempre has pogut trobar el hueco per a vindre a la festa de, de moros i de, cristians d'Oliva? Quasi sempre, sempre que estic al continent, perquè treballo prou en Àsia i vaig estar una època vivint a Nova York i era més complicat però sempre que puc, definitivament vinc. El dóna vida? Sí, clar ja et dic, és que regenera l'esperit, no? Sí. Bueno, el pregó, evidentment. A quina hora està prevista esta vesprada? A les set i mitja. Sí, sí, sí. S'està veient la primera edició, la de les 14 hores, sapiguem que a les set i mitja, en la balconada de l'Ajuntament d'Oliva, Marina va fer el seu pregó. Evidentment, no vaig a dir-te, Marina, trau el pregó i llis-lo. No vas a això és sorpresa que vulgui, que, que vaig a les set i mitja. Però... Com el planteges tu el, el text del, del pregó? Eh, comentaves abans que no has tingut ajuda, tu has dit, no, jo m'ho planteja soles, com ha anat aquesta experiència de fer un pregó? Clar, preguntes moltes coses, fins a quin punt parles de la teua obra, fins a quin punt parles de la identitat del poble, fins... i així he anat teixint una mica, no?, teixint una mica tot el que volia dir, a poc a poc. Um... Vaig estar mirant altres, altres pregons per tindre inspiració. Eh, em vaig llegir el llibre de l'Albert Serra, uh -huh. que ha fet el pregó a Banyoles a Catalunya <laughs> I, i res i veient com puc donar el meu caràcter al pregó. Uh -huh. Serà el mateix caràcter que donaves quan feies de cap d'esquadra? esquadra? Sí, jo crec que sí, hi ha un estil personal definitivament, i eh, sí, passa una mica per, per espilars que jo crec que són fonamentals a la festa, eh, com la música, el, el compartir eh, cos, ballar colze a colze, i després, després també parlo una mica de la història i, i ja, o sigui no hi ha massa temps. Sí, un cinc minuts, no?, és la durada de... Cinc minuts i mig m'he cronometrat, <laughs> així que ja veurem. Però, I després de, del, del pregó ja arranca la festa i la idea és no perdre ni un minut de la, de la festa perquè el dilluns ja agafes l'avió i te vas cap a Holanda. Viures al màxim? 24 hores es quedaran curtes? Així, així és, o sigui, però amb 42 anys ja no, no apretar tant. Així és. Eh, pirata de, de, tota, de tota la vida, però és a Germanor, eh, perquè és fantàstic, que sempre ho comentem, perquè estarem allà en directe, les entrades, tant el divendres, una mitja horeta abans de l'inici, eh, de l'entrada cristiana a l'entrada mora, eh, ho comentem sempre, eh, molts cristians participen en l'entrada mora i moros participen en l'entrada cristiana. I hi ha una simbiosi que és, és fantàstica, si ja anem a la nit del Puigero, ja ni el conte. Sí, la veritat és que són quatre dies d'altes dosis de fraternitat. Mm. És, eh, és una experiència col·lectiva que jo crec que en aquest moment és molt important. Mm. Eh, on, no sé, que la polarització de la societat és tan palpable que tinguem aquestes este, oportunitats d'estar tots junts a un espai públic mm eh, fa que la societat siga més saludable. Així és. Com va ser el moment de comunicar-te el que anaves o la proposta de que volien contar amb tu com a pregonera de la Festa de Moros i Cristians d'Oliva? Em va cridar Mònica Mauri, la presidenta dels Pirates, mm. i també el capità pirata, Quique Orquín, va anar a casa a parlar amb els meus pares i res, amb il·lusió, amb il·lusió respecte i <laughs> i no sé, i, no sé, amb ganes de de estar ahí, o han estat molts anys fora del poble i també sempre que et reconeguen en el teu poble és un sí. és una alegria, no? Sí, i tant. Bé, bueno, has dit que van anar eh, a, a casa dels teus pares, i després sí. els teus pares el criden a tu? Sí. Així és, En criden, bueno Marina, que ens han dit que els agradaria que fores eh, pregonera i tal, i després em va, o sigui, crec que una hora després Mònica em va cridar, o sigui, que sí, va okay. ser així. Eh, Vaig dir un sí, de sobte, com la fallera major, que diu que sí, seguir. Sí, sí. <laughs> sí, clar, es que els meus pares ja havien dit que sí. Ah, ja no podies tirar te res més. No? Així és. Bueno, eh, però le, le, també de, de tots els moments de la festa, eh, quin és el que a tu, no sé, la nit del Puigero, el desembarcament, eh, també participes, eh, la desfilada, la entrada... Eh, podries triar algun moment eh, més especial per algun motiu, per a tu? A veure, eh, nosaltres fem l'enginy que és el dissabte al matí i crec que és un moment molt emotiu perquè bueno, anem pel barri antic i els carrerons són menuts i la música com té una vibració molt especial i jo crec que aquest moment és eh, màgic i després definitivament jo crec que el dissabte a la nit perquè tothom està cansat, costa arrencar però saps que és l'última oportunitat i al final comença a funcionar ja a les 2 de la nit <laughs> I, i eh, és mític eh? aquest moment, aquestes tres últimes hores que la gent ho dona tot és, és, mer és meravellós mm -hmm. Mm -hmm. bueno, eh, hem dit pirata eh, capitania eh, cristiana en, en guany més motiu encara per estar per estar ahí, no? Sí, així és, sempre és una il·lusió que té tota la fila que són Eh, un parell d'anys pre eh, preparant-ho i hi ha molta gent involucrada jo estic a fora però hi ha molta gent treballant moltíssim per a la Capitània així que aquesta il·lusió sempre la tenim tots Jo uh, eh, bueno, suposo que no es pensa les temperatures que ens esperen a l'hora de desfilar en aquests trajes o, o es, es pensa, això no s'oblida? Nosaltres, espirates com que ja sempre anem en un traje prou però... exact, exacte Eh, sí que ho pensem, sí que ho pensem, bueno, aquest any lloguem estratges i sí que hi ha aquesta cosa de, bueno, però serà fresquet, no? Sí. com que la gent sí que ho mira, però jo crec que serà, bueno, han dit que és fresquet, no ho sé com serà, no em fie. Però bueno, en aquests moments eh, s'aguanta, no?, ese, ese patir un poc per l'excés de temperatura elevada, sa, eh, això s'aguanta. Clar, s'aguanta i, i a més eh, amb amb, molta, amb molt d'orgull, no? Saps? Sí, sí. És com saber que, està, que estàs fent mal, però per una causa, no sé. Així és. bueno, eh, Canoners, aquest és el nom de la teua esquadra. Tu ja no exercices com a cap d'esquadra, però ayutens tens, els Canoners, per a tota la vida, no? Sí, sí, som una esquadra que portem junts molts anys, i així que som cadascú de... cadascú viu a un lloc diferent, som els... uns viu, viuen a Londres, uns altres a Madrid, uns altres... i som és una, una miqueta és que mai fem els nostres de, deures. S'ajuteu al més per a formar l'esquadra, no? Això, aquest motiu és més que suficient. Em, tu tenies un... Eh, pedit també que no tot el món serveix per a ser cap d'esquadra. Eh, hi ha qui és més tradicional, és eh, seguim més la norma, tu tenies un estil completament diferent, particular, tal vegada eh, relacionat amb el teu treball com a coreògrafa, com a ballarina, com allò d'experimentar els moviments, de, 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 de veure el cos fins a on pot arribar. Ho traslladaves com a cap d'esquadra? Sí, jo sempre m'agrada qüestionar no? Eh com ens relacionem i especialment amb la tradició i així que sí que qüestionava i, i a més eh, reaccionava a, a les sensacions i, i al que estava sentint al moment. I, I en aquest sentit no, jo no, no era massa purista. <laughs> ja, te dixies. Una cosa, eh, corporeitat, moviment, eh, un mètode se trata la investigació del moviment i l'augment de la consciència corporal. Eh, el teu post procés coreogràfic eh, ha sigut a des del principi, tenies molt, molt clar i com t'ho plantejaves? Volies experimentar en el cos, eh, fer un crit eh, social o també de disciplina artística? Sí, la veritat és que jo vaig començar a estudiar en dansa clàssica i hi havia una cosa de la rigidesa, no? de, de les coses que no acabava de fer-me del tot feliç, així que vaig començar a experimentar pel meu compte. I, i després vaig entrar a la Companyia Nacional de Dansa d'Holanda, i, i té molt, molt, de nivell i hi ha una, una repetició dels passos de, del saber fer eh, molt clarament i nítidament i hi ha una pressió també perquè és considerada una de les millors companyies del món així que eh, aquesta repetició eh, no, de una, una mica militar i, i quan tenia creació, moments de processos creatius, en el en el jo sentia que el meu cos volia jugar i volia parlar i que no tenia límits. Així vaig començar a anar soles a l'estudi i, i buscant i buscant i així vaig fer la meva pràctica. Mm. I en algun moment has tingut eh, algun entrebanc, algun problema o has sigut completa llibertat, però jo de deisdirte d'anar un poc per la travesa en este camp eh, de, de la dansa. Clar, sempre et qüestiona, hi ha gent que et qüestiona, però la veritat és que a Holanda ràpidament em van donar suport. Hi ha moltes polítiques de suport al nou talent i a la mateixa companyia em van donar espais per a crear, van veure que no sé, que tenia facilitat i, i sense dubtar-ho van suportar aqu aquesta fase meva eh, i has anat creixent en aquesta línia de, de treball i continues creixent. Així, així és, he tingut l'oportunitat eh, de, de tindre aquest, aquest, suport per diferents institucions i, i amb oportunitats la gent pot, pot créixer, sí, sí. És. és així. Bueno, eh, abans de, perquè estàs entre Holanda i Dinamarca, ara en parlarem, eh, quan en, estaves arrelada completament en, eh, professionalment, no? en, en, encara que has estat, eh, tu ho has dit, per Àsia, en Lyon també, has estat en moments eh, d'alt nivell no? eh, en el món de la dansa. Però quan estaves allí a ficar més carrers en, en, Holanda, vam fer una connexió via Skype amb motiu eh, d'aquest Premi Grupo Radio Gandia d'esta casa en la categoria de cultura en el 2021, Eh, suposo que també un moment especial, no? salvant les distàncies, eh, per allò de que és la terreta no? la que reconeix el teu, el teu treball i agrair-te de nou que vingueres, agafares l'avió i vingueres per a el Premi al Teatre Serrano. Un moment també guapet, no? Sí, clar, i compartir-ho amb la família i sentir això que vaig marxar ara amb 16 anys i, i que la teua terra saps com valore el treball que has fet eh, és sempre un, un plus, no? Sí. Bueno, I ara estàs, eh, quan torres el dilluns, agafes l'avió, te'n vas a Holanda per acabar d'empaquetar, fer caixes, per allà traslladar-te directament a Dinamarca. Allí estàs eh, en, en la Companyia Nacional de Dansa de Dinamarca. Eh, va ser tot un repte, tu vares, quan t'ho varen plantejar, t'ho varen proposar, Vares dubtar o vas dir no, me'n vas de cap? Sempre hi ha dubtes, no? Perquè jo no vaig a soles, vaig amb la família i, i també tinc un recorregut artístic i professional i sempre hi ha dubtes. És, és una bona opció, no és una bona opció, què he de fer? Però la veritat és que és, un, és una companyia molt dinàmica, em tindré molt d'espai per a poder crear i fer eh, els meus programes, convidar altres artistes, o sigui, és una mica un somni fet realitat. Mm. Eh, I ara ja, a partir del dilluns, que agafes l'avió, ja en Dinamarca, eh, el temps, tens previsió de quant de temps o fins que dure l'aventura? Tinc previsió de temps perquè són cinc anys de contracte que es poden ampliar a 8 i, i este és el màxim, o siga, per llei tu no pots eh, dir dirigir una companyia cultural eh, estatal més de 8 anys. Així que acabarà, la meva filla acabarà l'institut allí sí. i, i després ja, perfecte, per a anar a un altre lloc. Un altre lloc? Sí. no se sap. No se sap. Jo sempre dic que tornarem, tindré 50 anys, jo crec que és un... A la terreta oliva. Mm, jo... Vull tornar a on? A Holanda? A Barcelona. A Barcelona. Veig Barcelona, sí. Sí, perquè treballo molt allí i, i sempre pense que a mi m'agradaria agrada, m en un lloc on l'agenda cultural és molt potent. I aleshores, jo vull anar al teatre tots els dies de la meva vida, vull anar al museu, saps? I he de buscar una ciutat que tinga tots aquests requisits i Barcelona, que és un escenari, i mai millor dir, perfecte. De fet, eh, preguntava també, tu no, vas vindre, no has vingut directament des de Holanda ni Dinamarca si sí, a, a, la Terreta, has passat per Barcelona eh, per, a, per a fer una, un treball no? com a coreògrafa, comenta. Sí, he estat, és, és, una comissió per part del Festival El Grec amb l'Orfeo Català a 83 cantants, en un espai idíl·li que és el, la sala de convent de l'Hospital Sant Pau i érem 500 persones de públic i més o menys 100 cantaires. El rèquim de Forer ha estat un, un somni de projecte. A mi m'agrada molt sur, sortir de la dansa i de sobte coreografiar en coses que no, que no estan acostumats al moviment i ha estat, ha estat un somni de, de projecte que continués investigant el moviment corporal. Així és, sempre. Podries -te tenir ara tot el profit que se li pot treure? No, no, definitivament no. La nostra professió pot donar molt, molt. No només dansa i no només representacions. Eh, podem oferir molt a, a la societat. Eh, jo crec que sempre quan parles de feina, eh, eh, de treball, de feina, tens en el cap la paraula, el concepte equip. Eh, de fet, a tu t'agrada molt, ja eh, i has, ho has fet, has col·laborat en, en molts artistes, eh, no només en els arts visuals, cinema, música, teatre... Així és, és que jo entenc que el procés col·lectiu com un procés de fraternitat i col·lectivitat, i a més de celebració, i, i tothom pot aportar molt al procés creatiu, jo mai pense que és un procés vertical en què jo sóc la persona que més sap sinó molt transversal eh, compartir contínuament idees possibilitats i veure com podem créixer tots junts en paral·lel a l'obra. Fantàstic un bon plantejament eh, anem ja acabant Començàvem parlant, com no, de la festa de moros i cristians d'Oliva, que disfruten, que vagin a Oliva, perquè eh, ja des d'avui i fins al diumenge hi eh, ha pues, una programació completíssima. I sense oblidar que divendres i dissabte, en directe, com sempre, així entre en les entrades, la cristiana divendres i la mora eh, dissabte, sempre amb la col·laboració de comentaristes experts, en la matèria. Eh, que no arriba la senyal de Telesafor, estiguen on estiguen, també en Àsia, en Dinamarca, en Holanda, es poden veure per streaming en la web telesafor.com. Dis-me la primera frase del teu pregó, la primera frase, com començar? <laughs> Des d'aquí del balcó d'Oliva. <laughs> Hasta ahí puedo leer. Hasta ahí, ¿no? ya está. No puc dir-te més. Sorpresa. Es, es, perfecte, ahí estarà. Eh, bueno, tota la força, Marina, moltíssimes gràcies. Sabem que tens quatre dies de festa, eh, t'hem furtat uns minutets, t'ho agraïm la visita. Volíem aprofitar que estaves així per, a, per a recordar eh, tots aquests moments que ja hem parlat més d'una vegada, la teua trajectòria professional i sobretot ese moment que vas a viure aquesta vesprada si s'està estàs a les 14 hores, a les 7 i mitja, veritat? Era? A les 7 i mitja, sí. Perfecte, doncs pues, eh, molt bé. I pues, que la teua paraula arribi a tots els moros, cristians, visitants, turistes, que tu ja saps que queda menuda quan arriba a la festa. Així és, està a tope, a tope, sí. Pues a disfrutar-ho. Moltes gràcies, Marina, un plaer. Sempre un plaer a parlar amb tu, Daniel. Gràcies. gràcies. Bueno, doncs pues, posem ja el punt i final des d'ací, des del mirador de Serpis. Volia parlar amb la pregonera de la festa de monos i cristians d'Oliva, és Marina Mascarell, Premio Grupo Radio Gandia en la categoria de cultura en el 2021 i el que hem comentat és només una pincellada molt curta de tot el, que, el treball que ha fet arreu del món des d'aixòs 16 anys que va partir i per ahir continua eh, mostrant el seu art com a ballarina i com a coreògrafa. Gràcies per estar ahí. Els esperem en els directes de l'entrada cristiana demà divendres i l'entrada mora dissabte, així, en Telesafor. Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos Enyaq y Enyaq Coupé Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol Coda, Jorro, Importa, patrocinate el magazín diario de Telesafor.